Hola, què tal? Aquest divendres ha tornat a apretar la calor. De fet, a les comarques de Girona i les de Lleida ha pujat ben bé la temperatura, 5 graus respecte a ahir. Per tant, hem passat molt fàcilment dels 30 graus, sobretot a les comarques més fondes de Lleida. El cap de setmana que tenim per endavant, doncs, bàsicament ens portarà alguns moments de núvols, poc importants en general, i si de cas el diumenge al matí serà el moment una mica més carregat i amb algun plogim i tot, especialment a la costa. Ara en parlarem. Però el que sí que podem gairebé doncs, assegurar és que aquestes properes jornades aquesta temperatura serà de calor, però no pas amb disbarats, no pas amb estridències, no estarem parlant d'onades de calor que valgui. I, de fet, demà i diumenge tornarà a recular una miqueta la temperatura respecte a avui. De fet, demà aquesta temperatura, sobretot la màxima, quedarà una miqueta més baixa que no pas la d'avui. Estarem parlant d'uns valors entre 3 i 5 graus per sota. Per tant, a les comarques de Girona, mireu, a Girona capital 24 graus, avui hem passat dels 28-29, a la ciutat de Lleida encara farà força calor, 31 graus, però avui n'hem tingut gairebé 34, o les temperatures de Tarragona i Barcelona poc més de 22-23 graus. Per tant, és una temperatura que per ser un 15 de juny no serà pas alta. I de núvols en tindrem alguns que, sobretot a la tarda, es faran més abundants a les comarques de Girona. Es faran, sobretot, més gruixuts a les muntanyes de Girona, cap a la Garrotxa, cap al Ripollès, a l'Albera. Aquí, en aquests indrets, bàsicament ja de l'Alta Garrotxa o de la Vall de Camprodon, arribaran a caure alguns xafaguets. Per tant, demà, de ben segur que molta gent tindrà ganes de visitar tota aquesta banda que està tan humida i amb tanta aigua, doncs que sàpiga aquesta gent que demà a la tarda tindrem algun ram. A la resta del país, un cel més aviat destapat. I com dèiem, aquesta temperatura que baixa, tot lligat a una mica més de gregal, vent de mar, que farà que hi hagi una mar espessa, una mar una mica alterada. El diumenge al matí, doncs és quan tindrem el gruix d'aquests núvols a gran part de Catalunya. Sobretot, despertarem amb cel bastant tapat a les comarques de la costa barcelonina i tarragonina. Aquí, amb alguna gotellada, algun ruixadet, serà poca aigua, però el suficient com perquè molta gent s'espanti. Res, això a partir de mig matí marxarà. A la resta del país quedaran alguns núvols, però no seran gaire importants. I la temperatura del diumenge al matí, que ja començarà a pujar, de fet serà un ambient suau, i el diumenge a la tarda, doncs amb valors una altra vegada tocant gairebé els 30 graus a les comarques de Ponent i a la costa de 20 a 24 graus. Diumenge a la tarda, els únics núvols més gruixuts estaran cap a l'Alt Pirineu. Molt bon cap de setmana!